I l'oposició titlla de comèdia i d'estratègia política la polèmica oberta entorn al descompte aeri per residents. El president Antic assegura que no hi ha hagut partidismes i que està satisfet d'haver aconseguit que Madrid no toqui les subvencions. Les aerolínies demanen una reunió amb Foment perquè els aclareixi les intencions que té d'ajustar preus. L'anunci d'eliminar els descomptes de resident en els bitllets d'avió ha quedat en no res. L'amenaça ha sobrevolat les Balears en les darreres setmanes i ha aconseguit unir totes les forces polítiques de l'arxipèlag. Ahir Madrid va fer una passa enrere i es va comprometre a mantenir els descomptes del 50%. Per l'oposició es tracta d'un dret i no d'un favor del govern central. Acusen els socialistes d'utilitzar la polèmica com a arma electoralista. Tot plegat sona a comèdia. A comèdia que ha fet el Partit Socialista volent crear un problema i ara per aquí ha vengut a donar una solució. Nosaltres pensàvem, i a més ja ho vàrem advertir dimarts, que això podria formar part, esperàvem que no, d'una estratègia política perquè el senyor Antic pogués sortir reforçat, jo crec que amb un estat de debilitat total. Antic diu que està satisfet i ha negat que s'hagi fet partidisme. El seu soci de govern es mostra escèptic i demana que les mesures anunciades es posin damunt paper. Crec que hi ha hagut una especial defensa d'aquesta situació del partit que governa aquí a les Illes Balears front en el partit que governa a Madrid, vull dir, defensant un determinats interessos de les Illes Balears. Volem veure que realment això se plasmarà en el projecte de pressupostos generals, perquè en aquests moments no ens fiem del govern espanyol, no ens fiem del ministre Blanco. Foment té la intenció de negociar una baixada dels preus dels vols. Les companyies aèries ja han demanat una reunió perquè el Ministeri els aclareixi les seves pretensions.